Avorrit de guanyar sempre, Núñez juga contra si mateix. Endavant. Que estan en contra de la meva gestió. Per favor, per favor, per favor, demano, per favor, i us parlaré molt clar. Per favor, per favor, per favor, per favor. Silenci! Per favor, per favor, jo no estic disposat a dirigir el club si sé i em consta que jo no tinc el suport de tots vosaltres. I per tant ara, ara teniu l'ocasió. Silenci! Perdó, per favor. Jo us demano, per favor, perquè jo no vull manipular l'assemblea. Jo vull saber aquells que estan en contra que s'aixequin.